y es que la ciutadania passarà pàgina al que hauran segut 20 anys de decadència en lo institucional, en lo moral, en lo econòmic, en lo social, i nosaltres estem absolutament disposats a liderar un canvi que signifique il·lusió, que signifique regeneració, que signifique restitució de drets i de llibertats i un esforç absolut, intel·ligent, per tal de situar a les persones en el centre de la responsabilitat i del repte que tindrà la nova Generalitat. La ocupació, generar esperança, és algo que els castellonencs sabem absolutament que serà la base innegociable del futur per a nosaltres. Que ara, precisament en aquests 20 anys de PP, que toca fer balanç en tot, en l'empleo, en la vulnerabilitat, els darrers estudis que han aparegut, en la sanitat, en l'educació, en la dependència, en serveis socials, en tot l'índex d'industrialització, de cobertura social, en tot el que busquem, els castellonencs i els valencians anem per darrere de la mitjana europea. Europea per descomptat i espanyola en particular. Per tant, és el moment de la remuntada, el moment de la reconstrucció, el moment de la il·lusió i el moment dels socialistes.